Són 14.000 metres quadrats de terreny municipal a tocar de la Ronda de Dalt i davant de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Ara hi ha un aparcament i l'heliport del centre sanitari. Són usos provisionals. L'Ajuntament i l'Hospital treballen per ubicar-hi les consultes externes i altres equipaments. L'Associació de Veïns del barri vol participar en la configuració de l'espai. Per això ha presentat una proposta perquè es converteixi en un campus de la salut que ofereixi, a més, serveis complementaris per a l'hospital. Atendre necessitats que encara no estan satisfetes de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Segon, fer divulgació. I el tercer punt, relacionar salut amb esport. Per exemple, consideren que hi hauria d'haver hotels i apartaments pels familiars dels pacients de llarga durada. També un centre de convencions amb un auditori o una àrea destinada a la pràctica esportiva i la salut. Volem participar, que no es vingui, com sempre es ve, dient «Ei, us informem que hem decidit...» No. «Ei, veniu perquè amb nosaltres participareu en l'ús definitiu que se li ha de donar a la llosera». Ja han presentat la seva proposta a l'Ajuntament i a l'Hospital de la Vall d'Hebron i estan en espera de rebre una resposta.